Hueca Noia, 31 de maig de 2025. Matinal inclusiva pels voltants de Jorba. Agafem les barres bidireccionals per poder fer el viatge de persones amb discapacitat visual i agafem una pista que va paral·lela a la riera de Rubió. És un dia molt fresc, tota l'estona anem per ombra fins a arribar a la resclosa de Rubió. Després d'esmorzar a la font de Torredenussa, anem cap als plans d'Ardesa i de Sant Salvador. Caminem per pista amb pins i camps de cereals. La natura ens regala algunes roselles i margarides als vorals dels camps. Arribem a la bandera de Jorba, o Sant Salvador. Les vistes de la Conca d'Àdena són espectaculars. Des d'aquí veiem Montserrat, els Mollons, el Castell de la Pobla, la Serra de Collbàs, la Tossa, el Pla del Magre i els camps de cultiu als nostres peus. Acabem a Jorba, passant pel castell. Gràcies a tots i totes per acompanyar-nos en aquesta sortida inclusiva.